Els germans Torres obren el seu segon projecte gastronòmic, el del mar. Està situat al balcó gastronòmic del Port Olímpic. Té unes vistes privilegiades, però el millor de tot és la carta, que compta amb bon producte. Se us farà la boca aigua només en veure el que tenen a la cuina. Mireu quines ostres ben fresquetes. Les serveixen amanides amb aigua de tomàquet, piparra i una mica de pebrot. Per obrir la gana, he provat aquests cabdells amb aletes de pollastre i anxova, i una miqueta d'amanida russa amb tonyina salvatge i ous de truita. Seguim amb aquest estic tartar de carn madurada 80 dies, que no us el podeu perdre, i picanya de vaca rossa gallega madurada també 150 dies, que està tremenda. Tot això acompanyat d'aquest pa que dins té mantega. I sempre que puc provo les croquetes, de bolets amb parmesà i les de pernil ibèric. Mireu que ben fetes que estan. I atenció, perquè aquests són els plats estrella. Un arròs en llauna de peix i marisc, el pots menjar en format individual o per compartir, un llom de bacallà amb mongetes de Santa Pau i aquestes costelles de xai cuinades a baixa temperatura. Tot això maridat amb bons vins. La carta en té més de 400. I per acabar, aquest lemon pie amb pa de pessic de festuc, un festival gastronòmic dels germans Torres amb vistes al mar que no et pots perdre. Si vols més informació, visita sercatalunya.cat.